Tornem al simulacre de terratrèmol d'Algemesí. Allí gossos i voluntaris continuen buscant víctimes, però la calor juga en contra seua. Pugen fins a Fredes per a passejar per la muntanya amb Marcel i els seus cavalls, que s'estimen molt. Pau acceptarà un repte, tallar-li el pèl a un gos, i ve a ser la seva instructora. Quin estilisme triarà per a ell? I acabem a casa de Ricardo. Té una egua que va caure i es va fer una ferida enorme que Guillermo li ha de curar. Fa una setmana us van contar com començaven les 24 hores de simulacre d'un terratrèmol amb l'epicentre a Algemesí. L'últim que van veure van ser els gossos de rescat treballant entre els enderrocs en l'obscuritat de la nit. S'ha fet de dia, els animals continuen buscant víctimes i la calor intensa juga en contra seua. Estem novament amb Mila i Mireia, les veterinàries que estan treballant des de nit sense descans. Y el balance de la noche en general ha sido un balance muy bueno, simplemente algunas heridas, algunos pequeños cortes. Los perros han trabajado muy bien. Tenía 41 graus i ara li prendrem una altra vegada, però si no li posem aigua i a vegades mangueres d'aigua. Ahora mismo, lógicamente, tiene una temperatura alta. En 5 minutos, 10 minutos va a bajar sin problema. Però hem de mullar-lo sobretot per les cames i per el cap. A banda de la temperatura, ¿qué me reviseu? Una vez que ya han terminado, siempre les revisamos todas las articulaciones para comprobar que no haya ninguna inflamación, que no esté caliente la articulación, que no tenga dolor y para comprobar que no existe ninguna alteración de la movilidad. Para nosotros esto es lo de batalla y luego más adelante lo más importante es luego valorarlo en frío también y comprobar cómo ha quedado todas las articulaciones y todo el musculito. En una emergència real, estos gossos no tindrien un equip veterinari tan a prop. El que fa la professora de la universitat és una investigació sobre el terreny per a aconseguir minimitzar les lesions en gossos de rescat. I este simulacre és el millor camp d'estudi. Pues en este momento, después de 5 horas de trabajo de los perros franceses, ya va a ser sustituido el grupo por los perros portugueses, que permanecerán aquí hasta las 8 de la tarde. Entre ferros, vidres i pedres, estos animals i els seus guies desafien qualsevol perill amb un objectiu: salvar vides humanes en cas de necessitat. Pugem a l'extrem més septentrional de les nostres terres, a la tinença de Benifassà, un entorn muntanyenc idoni per a la cria d'animals com els cavalls, que s'adapten molt bé als hiverns freds. I estem aquí en una zona fredes, on ells estan tranquils, estan bé, estan lliures, i quan venen aquí us vinc a veure, us porto una volta, moltes vegades us muntem, i així. Una parella de cavalls blancs que són l'enveja de la comarca. Viuen encantats amb l'entorn, es porten més que bé i són els més guapos de la tinença. Mireu, veus? Aquesta és Paloma. Aquesta és una xica que té 14 anys. Aquesta xica, quan va tenir 6 mesos, la van tenir a treure a la mare perquè no li volia donar la mamà i la van tenir que criar. I ja veieu, és una bona egua. I aquest és Jake, que aquest és el seu nòvio, que té 8 anys, i aquest també és molt bon xic. El que passa és que ara estan junts i on va un va l'altre. On va la corda, va el poal. A Guamipí ens agrada molt veure els animals també, perquè això ens fa sentir bé a nosaltres. Aquí tenen tot el monte per ells, i aquí són més feliços. Tots els animals aquí estan molt feliços, estan molt bé. Estos dos novios viuen una història d'amor en una espècie de retir a més de 1.100 metres d'altura. Ja diuen que el sang, com més alt, més miracles. Hola, bon dia. Soc Pau, soc perruquer, vinc de família de tradició de perruquers i soc d'Alcàsser. Pau ha obert un Hair Club, un club de perruqueria a la plaça del Carme de València. No només és una perruqueria. Volem fer altres
alternatives que estiguen relacionades amb la moda, també, però que no sigui sols una perruqueria. Una iniciativa pionera a València que uneix l'estilisme amb la moda, l'art i fins i tot la música. En tota l'experiència de tota aquesta vida treballant en cabells humans, he decidit provar i treballar en cabell d'animals. Tinc una amiga que va ensenyar-me com fer-ho i me pareix superinteressant, així que anem a provar a tallar algun cabell dels animals. Ara que ho pense, hi deu haver molta diferència entre els nostres cabells i els dels animals. S'atrevirà Pau a fer un tall trencador a un gos? Ara ho veurem. Ara estem en Casa Ricardo Llorenç Alonso, el Foguer, en Godella. Moltes gràcies per deixar-me passar. He vingut a veure un dels teus animalets que està recuperant-se. Què li ha passat? És un accident que tinc de l'ACA en una cama de davant i vingué Guillermo i l'ha arreglat molt bé. I així tenim la protagonista del reportatge, que és preciosa. L'ACA tindrà ara 3 anys i mig. Li diuen Dora. I està nugada a 2 bandes. Perquè ella no se toca la ferida i se lleva tots els embenatges. I està nugada a les 2 bandes perquè no arribi. Mentre esperen que arribi el veterinari, no em puc aguantar i vos ho he de dir. Es nota que teniu molta estima als animals. Tota la vida. I serà l'única casa, vull dir, del poble que té un animal. Que, home, es compensa si t'agrada igual que tot. Si t'agrada, pues, saps que fas les coses a gust. Si no t'agrada, pues ho fas tot de mala gana i perquè vull que l'animal i tot és faena. Ara m'explicareu què li ha passat a la pota, perquè porta un embenatge impressionant. En les ruïnes d'Algemesí, fins i tot els cadells aprenen a buscar víctimes. S'estava marcant el territori i quan l'ha trobat ha alladrat. Ple de ganxos, d'escombros que es poden tallar totes les almohadilles, però el principal problema és el calor que fa així. Poden treballar només 10 minuts perquè si no poden agafar un golpe de calor i posar-se prou mal. A este simulacre de terratrèmol han arribat equips sinològics de tota Europa. Els que veiem són un guia francès i el seu gos. Estan motivats per a fer el que siga per a trobar a una víctima. Mira, mira, s'ha clavat hasta dins. Este cas és especial i per això estan fora de la zona oficial de treball. Este no està dins dels gossos de rescat encara perquè té 2 mesos i s'ha d'entrenar a rescatar a víctimes. Per això el propietari està preparant-lo per a motivar-lo i entrenar-lo. Fins que tinguin 2 anys no pot entrar. D'ací a uns anys, este gosset farà el mateix que els seus germans majors, que, com sempre, ens deixen al·lucinats quan els veiem treballar. Ajuden sense demanar res a canvi. Passejar amb els cavalls per la muntanya estimula físicament i mentalment. I tots els dies pues es trec un rato, ells disfruten, han de canviar també una mica d'ambient. Tranquil, este és molt amable, este se'n va de seguida. L'únic que vol Che és descobrir nous caminals, encara que vaig a per lliure i no faça molt de cas de la companyia de Marcel i de la seva nòvia Paloma. Mira, aquí això és un bàsic que hi ha, que es va fer expressament perquè els animals, com les cabres, els jabalís i els cavalls, en aquest cas, puguin venir a veure i estiguin esplaiats un rato. La Font del Teix sol ser una de les parades obligatòries de Marcel i els seus amics. A part de que beuen aigua, descansen un ratet, jo també descanso un ratet, estem un rato i després ens donem la volta i ens en tornem. Perquè aquests animals necessiten moure's, necessiten trotar. Una miqueta d'exercici diari els ve de meravella. Veus? Ens posem les potes així i ho agraeixen molt, els animals, veus? Això és que a ells els agrada molt. I jo també. Els 3 es relaxeu i descanseu a la font. Ella estava sola i el xec el tenia jo en una altra finca i el vaig pujar aquí amunt
i el vam pujar junts. I a partir del moment que el vam posar junts ja no hi ha manera de separar-los. I és la relació que tenen, que crec que és un amor d'estos impossibles. Jo diria amor platònic, d'ixos que duren per sempre, d'ixos que són eterns. Este animal és més independent, és més golfo. És molt bon xip, però és més seu. És molt capritxós, ja ho veieu. O sigui, ho mira tot, ho vol veure tot i però sobretot no separar-se molt d'allà. I mira, el que teniu. Besito. Molt bé. Pau ha acceptat el repte de Guamipi, aprendre a tallar el cabell a un animal. Hola, buen día. Hola, buen día. ¿Cómo estás? Muy bien, ¿y tú? Muy bien, me alegro de verte. ¿Qué? ¿Te has animado al final a venir, Muy claro, muy ¿Estás claro. decidido a hacer el reto? Como I toca? tant, i tant. Porque tú de humanos, estupendo, pero... Estupendo, però anem a provar els animals, que no ho va fer mai. Vale, te voy a presentar Venga. al primero, ¿vale? Venga. Ven, pasa Venga. conmigo. Vale, vamos, venga. Vamos a mis dominios. Mira, este es Pierre. Hola, Es un Pierre. Westie súper bueno. Ya ha venido muchísimo a Qué peluquería, guapo, qué está guapo. muy bien. Bea és una perruquera d'animals experimentada i avui serà la instructora de Pau. ¿Qué queremos conseguir? Darle mucho volumen a este tipo de perro, ¿vale? Le quitaremos para darle un poquito de... para que se le vean los ojitos. Las orejas lo mismo, le vamos a quitar todo este pelo para que no le moleste. Le vamos a redondear las puntas para que dé una sensación de oreja más corta, ¿vale? Siempre para intentar que haya mucho volumen. Al model li diuen Pierre. Ell és un gos modern i necessita un tall de pèl urgent. I d'ací del pit, què li farem? Pues mira, así en el pie lo que le haremos es... le cortaremos esto para dar la sensación de que tiene el cuello más largo, ¿vale? Y luego el faldoncito este de aquí se le va a dejar... Més llarguet. Més llarguet, exactamente. Com se us repartireu? Mitad perro tú, mitad perro yo. Mira, Venga. esto para que más o menos lo veas, estas son las tijeras que vamos a utilizar, ¿vale? Me imagino que las conocerás. Estes tisores són de barber, con les de mon pare. Collons. Sí, sí, son tijeras muy fuertes. Y bueno, y estas son las cuchillas, ¿vale? Aquí están todas las cuchillas que vamos a utilizar y nada más. ¿Empezamos? Molt bé. Vale, pues. Comença la competició. Primer Bea i després continuarà Pau. No ens ho podem perdre. Un mal col provocadora una ferida oberta al genoll que ha fet que el veterinari hagi vingut quasi cada dia a visitar-la. Perquè la ferida que es va fer va ser molt important i ha necessitat moltes cures. Al principi eren molt seguides, cada 2 dies, i m'encarregava jo sempre, i després ja quan la cosa ja estava més fàcil i Ricardo també ja se va entrenar un poquet. Perquè al principi me Pues ja va. donava molta impressió. Abans de començar la vaig assedar un poquet, perquè encara li fa mal quan li ho toquem i li ho manipulem. Així no ens deixarà treballar millor. Una punxadeta... És una punxadeta i ja se porta bé. Molt bé, Dora. Vale. En un minutet. Se li tanquen els ulls a poc i és el moment d'atendre-la. Anem a llevar-li el vendatge. Els animals, si les saques, és molt habitual tindre ferides per caigudes. Són animals que se dediquen a la faena, al deport, i solen tropeçar, com nosaltres. Esta, concretament, el que va fer és va tropeçar i va caure de mans, que se diu. Va tindre la mala sort de que va caure sobre algo que tallava i li va fer un tall molt gran. Ricardo, tu estaves amb ella i ese dia com ho vas viure? Vas patir? Me vaig així, la miri i li dic al meu cosí, me n'aputxe i vas tocant-li per el mòbil a Guillermo. I efectivament, perquè la primera impressió, el tall era molt gran. I al Gemesí les veterinàries no paren. El simulacre de terratrèmol de magnitud 7 en l'escala de Richter ha mobilitzat efectius de tot Europa. Estem en un dels altres punts de treball on l'equip italià es prepara per tornar a casa. ¿Cómo se llama? Artu. Vamos a verle las patitas. Sí. Está fenomenal, no ha habido ningún problema. Vamos, voy a verle el resto todavía, pero por lo menos la primera que ya hemos visto. Ven aquí, corazón. Pues està molt bé. Ha recuperat, ja veus que no està respirant la boca oberta, estan ahí acomodats i estan tranquils. Las almohadillas están fenomenal, las articulaciones estupendas.
Es un perro que está muy apto y muy adecuado para este tipo de trabajos y se nota. Esteu atenent molts gossos. Què heu trobat en les revisions? Depende de la zona de escombrera donde estén trabajando, depende del derrumbamiento que haya habido y depende muchísimo de que haya azulejos. Ese es el principal problema, porque los azulejos provocan cortes en todas las zonas, pero desde luego las almohadillas se las destrozan. Artu està perfecte, així que ha arribat l'hora d'anar-se'n, això sí, en una furgoneta que té de tot. Son vehículos que están adaptados a cualquier temperatura y pueden estar viajando durante 24 horas seguidas sin ninguna parada y además no necesitan tampoco ser tranquilizados ni muchísimo menos. Los perros están muy adaptados a estar en esta situación y como veis están perfectamente relajados y dispuestos a tener un viaje de 24 horas. Després d'un dia sencer treballant sense descans, se'n tornen a Pàdua. Gràcies a tots, guies i gossos, per haver dedicat el vostre temps a accions solidàries com este simulacre i bon viatge! Els estius a Fredes són molt curts i no tan calorosos com a prop de la costa. L'oratge és capritxós i si ens descuidem una miqueta el sol del matí es convertirà en una tronada d'estiu. Aquí es viu amb una qualitat de vida extraordinària. L'únic que hi ha molta gent que no li agradaria pel fet que és bastant solitari i si aquí no tens una afició o alguna cosa a fer, la veritat és que no es pot viure. Però una vegada estàs aquí i veus com és tot això i com és la gent agradable, ja no ho canvies. Els cavalls ajuden molt a trencar la solitud. Jo diria que més de molt, bastant. Perquè són uns animals, ja ho veieu, són molt nobles i amb ells estàs encantat i sempre va molt bé tenir animals per aquí. Una cosa que m'ha après estos anys és que va molt bé tindre animals a la muntanya, a la platja i al camp. Aquí Txec i aquí Paloma, per mi són uns grans amics, per almenys aquí a la muntanya, perquè penseu que aquí convivim unes certes persones, però no són moltes. I doncs, com a animals són perfectes, són uns animals encantadors. Uns animals que no et traeixen mai, que els pots muntar, que pots veure molt de terme amb ells. I ja ho veieu, són molt amables. I crec que al final d'aquesta petita aventura que hem tingut ha sigut molt agradable pel fet que ja veieu com es porten i m'heu fet també molt content a mi. Marcel, tu també ens has fet molt contents a nosaltres. Hem conegut estos dos cavalls blancs que viuen la mar de contents a les muntanyes i també hem sabut que la seva història d'amor no té límits. Vos demanem a tots un fort aplaudiment per a l'amor. Tornem a la Canyada, on Pierre, el gosset de cabells blancs, es posa en mans d'un perruquer d'humans. És algo que no has fet mai, per tant, crec que va ser un poquet difícil, però jo, com sóc valent, vaig a tirar-li al coll. Santi guate. Bonico, mare, és re bonico. Bueno, es comença tu, així jo veig com ho fas. Bea fa més de 15 anys que treballa amb animals. És la professora perfecta perquè Pau aprenga l'art de tallar-li el pèl a un animal. ¿Cómo es esto? Vale, fenomenal. Pau porta tota una vida dedicat a la perruqueria. S'ha criat des de menut en la barberia de son pare. Avui només ha canviat de model i de pèl. Les tècniques són paregudes. Mira, la parte esta de aquí tiene que quedar como si fuese una loca despeinada, ¿vale? Tiene que dar la sensación de un león, bien redondo y exageradamente cardado, ¿vale? Y el flequillo lo queremos es tal y como lo lleva, pero más corto, de manera que se le van a ver los ojos. Y esto con muchísimo volumen, ¿vale? Tiene que dar la sensación de que es Tina Turner. ¿Ah? Vale, pues empezamos. Dale, dale. Dale el peine. Escucha, que esto no es una cabeza de humano. Con una mano se sujeta siempre al perro y con la otra se le corta. Pau, què et pensaves? Que anava a ser fàcil? Amb Bea no et pots descuidar en res. Els deixem treballar, no siga cas, que encara ho paguem nosaltres. A l'hora d'enfrontar-se a la ferida de Dora, Guillermo tenia clar el que calia fer. Pues el dia que vaig vindre a curar-la, el primer dia, pues, era molt gran, era més del doble de lo que n'hi ha així. I tenia un tros de pell que li penjava. Va tocar netejar-la bé i als 2 o 3 dies li vaig tindre que retallar un trosset de pell. Ara vaig a sanejar-li un poc la ferida
li la vaig a netejar. Com era una ferida que no es podia suturar perquè estava molt contaminada i en molt mal lloc en l'articulació, doncs el que hi ha que fer és que cure per segona intenció, que es diu, que vaig regenerant de dins cap a fora. Ricardo, què et va passar pel cap quan vas veure com tenia el genoll? Quan me caigui, creia que tenia que sacrificar-lo. Li vas dir que era una ferida molt greu, però que tenia impossibilitats, que anava a costar molt, anàvem a tindre que pelear molt en ella, tindre paciència, però jo creia que n'hi havia impossibilitats. Estem al campament base d'Algemesí, on animals i guies descansen entre torn i torn de faena de rescat. Mila i el seu equip es dirigeixen a la zona de l'equip holandès. Un gos s'ha desmaiat i cal atendre'l d'urgència. ¿Cuánto ha durado el desmayo? Què li ha passat? Pues probablemente haya sufrido un broncoespasmo. Por cómo me lo ha dicho y cómo se ha resuelto de una forma muy rápida. Normalmente estos perros, cuando están en situaciones extremas, con esas temperaturas, además es un perro ya de edad avanzada. Cuando están en un sobreesfuerzo, son perros holandeses y aunque venían muy preparados con el chaleco de hidratación, etcétera, con el chaleco para refrescar y refrigerar un poquito, pues sin embargo le ha ocurrido porque hoy la temperatura es muy alta para ellos. ¿Y cómo es que las ates dins del coche? Es importantísimo que el perro no se estrese más. Entonces, en el coche ahora mismo, aunque parezca que hay mucho sol, sin embargo, se está muy fresco, está relajado con su propietaria. Por suerte, se resuelven muy rápidamente, y no va a ocurrirle nunca más, siempre y cuando tenga la precaución de no sobreexcederse en el tiempo de trabajo ni en las temperaturas a las que nos ha acostumbrado. Ara que descansa i que recupere, que li queda un llarg camí fins a Holanda. Tornem amb Pierre, un gosset que avui inclourà fins i tot un cardat en el seu pentinat, un revival dels 80. Bea, com ho està fent el teu alumne? Muy bien, sí. Me esperaba bastante de él, pero no en perro. Yo lo he visto trabajar en humanos y es y lo hace muy bien. Perquè treballar amb animals és molt diferent. El pelo es distinto y luego, aparte, estamos hablando de que no solo una cabeza, es todo un cuerpo. Tiene que quedar bien. I ara és l'hora de la dutxa. Una volta tallaet, Pierre passa per davall de l'aixeta per estar ben net. Eixugar-lo amb cura és fonamental perquè el pèl estiga perfecte. I això encara no s'ha acabat. Ja que li hem tallat el moño, jo soc de colorar, pues anem a fer un poc de color en les punteres así para darle un toque de coloret. Vale, confío en ti. Venga. Si me gusta, me los haces a mí luego. Si me gusta, yo lo hago. Vale. Ja sabíem que tractant-se d'un estilista com Pau, el color havia d'estar present d'alguna manera. Quan acabi tot això, Pierre serà el gos més modern de la canyada, com a mínim, per no dir de tot València i part de l'estranger. L'enveja de la comunitat canina, ja si el teniu. Un Westin, amb cabell cardat i detalls de color roig foc. Qui pot superar això? Molt bé, l'experiència ha sigut bàrbara. Sí, li han fet un treball de color a mà alçar, com li poguera fer a qualsevol client. Bea, aprovem a Pau? Muy bien, se ha portado muy bien, como un jabato. El perro y Pau. A casa del foguer continuen curant Dora. Ara és el moment de protegir-li la ferida tan gran que té al genoll. És important que vendar tota la pata, perquè si sols fiquem així un poc de venda en el lloc de la ferida, té moltes possibilitats de que se desplace, que vagi cap avall i que la ferida es quedi a l'aire. Si anar ficant un vendatge més extens, es va mantindre en el lloc i no es va manejar. És fer un bon acolxat, normalment en cotó, per a no lesionar la pell, els tendons, tot el que hi ha baix del vendatge, perquè hi ha que apretar-los un poquet perquè es mantinguen en el lloc i també en les ferides és bo reduir l'espai mort que tenen i n'hi ha que apretar-los un poquet. Si no fas un bon acolxat i l'apretes molt, la venda li va lesionar la pell i la va ulcerar i pot ser perillós. A vegades és més perillós fer un mal vendatge. Si no se sap fer bé, és preferible
o per supost, parlar amb el veterinari o que el faig a ell, o inclús no fer-lo si no saps fer-lo bé. Ricardo ha estat cuidant la seva aigua des del primer dia, preocupat pel seu benestar. Que estiga dos vents i que puga menjar, no patisca, però tampoc se puga agitar i de patir. I després, pues, ara ja m'hicen els vendatges... Hombre, com ell no, però bueno, ja de pressa, que no me doni impressió ja curar-me-la gràcies als consells que ell m'ha donat, claro. Tindre-la a casa ha fet que estiga atesa les 24 hores, un luxe. Tal vegada per això es restableix tan de pressa. Mila i el seu equip continuen treballant per a millorar les condicions físiques dels gossos de rescat. En este momento vamos a prepararle para ponerle un holter. Es un sistema de control electrocardiográfico para ver cómo despolariza su corazoncito. Este és Scott, un dels gossos de la ONG Intervenció i Ajuda en Emergències. Ese electro que nosotros hacemos durante un momento con el electrocardiograma nos lo mantiene durante 24 horas. Para nosotros es muy interesante saber, mientras está haciendo el esfuerzo, qué está pasando con su corazón. He elegido este perro porque tiene 11 añitos, es un perro que ha trabajado ya mucho tiempo, que está perfectamente acostumbrado. I s'estan acabant aquestes 24 hores intenses sense dormir en què heu seguit la faena de gossos de rescat com ara Scott. Y hemos aprendido mucho de ellos, porque me doy cuenta de la mayoría, el 99% de los perros, ya habéis visto, se adaptan muy bien, están acostumbrados a todo, pueden hacer 24 horas de viaje. Y hola, ¿qué tal? Y sin embargo siguen trabajando como si nada. Tu que treballes amb ells, com vius la tasca que fan? Cuando los conocí hace 10 años, que fue cuando me hice socia de la ONG IAE, para mí fue como un subidón. Ellos incluso saben dónde están los cadáveres, dónde están los que están enfermos, las personas que están vivas, y no tienen comparación con otra posibilidad de encontrar víctimas después de una catástrofe como un terremoto. Lo dan todo y ya ves que no piden nada. Després de veure tot el que han fet les persones que han participat en esta iniciativa, ens quedem amb les paraules de Mila i amb la tranquil·litat de saber que passe el que passe, estarem atesos per uns professionals i per uns gossos que faran el que calga per a salvar vides. I Dora ja s'ha despertat de l'anestèsia. És el moment de comprovar que tot va bé fins la propera visita del veterinari. Solta-la un poc i anem a veure com camina, a veure si el vendatge està en el puesto i... Vale, Dora. Despacito. I si no es queixa. Despacito, Molt bé. Vale. Roda un poquet. Vale. Molt bé. Ahí. Molt bé, Ricardo. Pues jo l'he vist molt bé, Està anant més ràpid del que pensàvem i ella, vamos, té bon aspecte la ferida i jo crec que la cosa acabarà bé, Que s'hagi recuperat a tanta velocitat segur que ho ha d'agrair a esta família. En este cas, Ricardo pare i Ricardo fill ho han fet molt bé i estan fent-ho molt bé, encara tenen que pelear un poquetet. Però Dora no es queixarà, pot confiar perquè aquestes persones l'estimen. Avui s'acaba la 8a temporada de Guamipi i tot l'equip hem decidit donar la cara per agrair-vos la vostra companyia a estos 304 programes. En 8 anys ens heu ensenyat a estimar i respectar cada dia més els animals, així que gràcies per haver estat sempre al nostre costat.